Benvinguts a la presentació de l'assignatura de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions 2, de segon de batxillerat. Primer de tot, les presentacions, aquests són jo, Toni Sarnà Rosselló, som enginyer informàtic i seré vostre professor d'aquesta assignatura. Ja sabeu, aquesta forma d'ensenyament necessita que ens comuniquem, farem feina a distància, per això recordeu, teniu l'icona de missatgeria, per enviar-me en qualsevol moment qualsevol proposta, dubte, aclariment, hem d'estar en contacte. També, molt important, teniu el fòrum de dubtes. Prioritzeu el fòrum de dubtes si és una consulta que podria ser útil per qualsevol. No tingueu por de fer preguntes públicament. Jo, si me feu una pregunta en privat i considero que és prou interessant, vos demanaré que la feu per favor en el fòrum de dubtes perquè és molt més interessant que un dubte no dresqui la curiositat de qualcú altre. I finalment, ja sabeu, si mai teniu necessitat de que mos vegem les cares per un treball més interactiu, utilitzeu l'opció de missatgeria i mos posem d'acord per fer una videoconferència. El meu horari de videoconferències està publicat en el curs, però seré flexible, és a dir, no tingueu por a proposar-me qualsevol altra hora, encara que estigui fora de les hores previstes en principi. Ja sabeu que aquesta assignatura s'organitza, com totes, en 2 quatrimestres i 8 lliuraments, 4 lliuraments cada quatrimestre. Aquesta assignatura és una continuació de l'assignatura que fèreu l'any passat de TIC, i aprofundirem un poc més a informàtica. Aquí farem bastanta feina en programació, tant de pàgines web com de programació de propòsit general. És una assignatura que no és només per informàtics, el fet d'aprendre a programar ajuda en el vostre cervell a entrenar-se en una forma lògica de raonament. Per tant, és per això que estan els programes d'estudis, fins i tot per gent que no fa comptes dedicar-se a informàtica. És pensar com donar ordres a un ordinador perquè resolgui un problema estructura el pensament científic, tècnic i lògic de qualsevol professional. Per tant, aquesta assignatura m'agradaria transmetre-vos el gust i l'utilitat que té, tant si vos apassiona la informàtica com si la informàtica la considereu només una eina. Ja sabeu que aquesta assignatura, cada lliurament, té uns apunts, aquí els veig a la part, l'anomenem llibre, després unes activitats avaluables, que consisteixen en qüestionaris i microtasques, llavors hi ha unes activitats d'aprenentatge que vos permetran entrar, és important fer-les abans d'abordar els qüestionaris i les microtasques, i llavors hi ha unes activitats per a aquells que tinguin un poc més de temps i vulguin ampliar. Aquestes activitats d'ampliació no contempla la nota, però vos poden ajudar a tenir una comprensió més profunda de cada tema, de cada unitat didàctica, de cada lliurament, i per tant vos poden ajudar a aprovar amb més facilitat aquest apartat. Però ja vos dic, no són obligatòries. Podeu aprovar perfectament sense necessitat de fer-les. La nota d'aquesta assignatura se calcularà de la següent manera. Totes les activitats online, microtasques i qüestionaris, constitueixen un 30% de la nota final i els exàmens finals compten un 70%. Per aprovar cada part has de tenir mínim un 5. El que passa és que entre les microtasques i els qüestionaris no els hi donarem el mateix pas. Considerarem més importants les microtasques i per això els hi donem un 80% després de totes les activitats online. I en els qüestionaris només un 20%, perquè al cap i la fi el qüestionari també és una bateria de preguntes que serveixen perquè vosaltres mateixos verifiqueu si estàu comprenent aquests conceptes i tenen un pes més petit, d'acord? 80% microtasca, 20% qüestionaris. Llavors, tema dels exàmens finals no varia respecte a com se va fer l'assignatura l'any passat, si algú la coneix. Cada quatrimestre hi haurà un examen, un pel gener i un pel mes de maig. Si el primer quatrimestre no arribau a un 5 com a nota final del quatrimestre o si el primer examen ha estat inferior o tret menys d'un 3,5, el mes de maig farà un examen no només del segon quatrimestre, sinó que serà un examen que inclourà
coses de la primera i de la segona avaluació. Serà un examen de tot el curs. En canvi, si la primera avaluació l'heu aprovada, l'examen de maig serà un examen més curt, només en continguts de segon quadrimestre. Els exàmens procurarem, si la situació sanitària ens ho permet, que siguin presencials. Si no, ja vos indicarem com ho farem. Llavors, si el mes de maig no heu aprovat el curs, per lo que sigui, si la vostra nota final no arriba a 5, podreu fer un examen final dins d'aquesta convocatòria extraordinària de juny. Per tots els detalls d'aquests aspectes, de com s'ha calculat la nota, de quins requisits has de tenir, etc., consulteu per favor l'apartat de funcionament de l'assignatura, que trobareu a l'aula virtual. I res, finalment, en aquesta darrera diapositiva vos vull animar a que m'escriviu en aquest correu o a través de la missatgeria de l'aula virtual, i vos anim a que passeu molt de gust amb aquesta assignatura. Feu-me totes les preguntes que vulgueu, jo estaré a la vostra disposició. La meva feina no és fer el curs i oblidar-me, la meva feina és estar pendent i té moltes ganes d'ajudar-vos a disfrutar de la informàtica i aprofitar-la a tope. Per tant, no l'abandoneu, seguiu-la, dugueu-la dia a dia i vos desig molta força i moltes ganes per aquest curs. Endavant, mos veiem durant el curs. Fins aviat.